Com és la relació entre guru i sadhaka, entre mestre espiritual i la persona que aspira a evolucionar i alliberar-se de les dependències mentals i emocionals del sofriment? Doncs pot ser una relació directa i tu pots decidir anar a viure a prop d'aquest mestre espiritual. Normalment, a la tradició del ioga, viuen en ashrams envoltats d'una comunitat de persones que el que volen és rebre directament els seus ensenyaments i la seva saviesa. També pots decidir una relació a distància i de tant en tant anar-lo a visitar cada quan et sigui favorable per rebre aquesta saviesa que et pugui aportar. També hi ha una altra relació, que és la relació de no haver-lo conegut mai, de no haver-te trobat mai amb ell, de que estigui en un altre pla, hagi traspassat, però que tu sentis una connexió molt forta. En qualsevol dels casos, el que perceps a dintre del teu cor és un lligam, un vincle molt fort amb aquesta persona. Aquest vincle t'arrela i t'acompanya a desenvolupar les teves potencialitats i a superar les teves dificultats, convertir-les en saviesa, i et desperta aquesta energia del mestre interior, et desperta la necessitat de compartir llavors la teva saviesa amb el teu entorn i equilibrar la llei del donar i el rebre.